m'agradaria fer-vos un truc de màgia anomenat l'ou magnífic. Per fer-lo necessitem 4 cartes. Com podeu veure, tenen els dorsos completament iguals i per davant és un ou i 3 cartes blanques. Per començar el truc, agafem la carta de l'ou i li donem la volta. El posem sobre la taula i donem 3 copets. I l'ou ha traspassat la taula. Veiem que l'altra carta queda de color blanc. Ens queden 2 cartes blanques i la carta de l'ou. Tornem a fer el mateix. Agafem l'ou, el girem i el posem sobre la taula. A veure què passa aquesta vegada. I la carta de l'ou ha tornat a traspassar. I l'altra queda de color blanc. Ja només ens queda una carta blanca i la carta de l'ou. Girem-la per última vegada. Posem sobre la taula i donem els 3 copets màgics. I l'ou... no ha traspassat. Tornem a intentar. I l'ou... No està passant. Donem-li més fort. I l'ou... No, què ha passat? L'ou s'ha trencat. Mare meva. Oix!